La raqueta de Rafael Nadal ja fa feina a les pistes de Crandon Park, a Miami, tal i com mostren aquestes imatges d'un aficionat privilegiat. El tenista mallorquí li espera un quadre molt més fàcil que el d'Indian Wells. El camí ja es va aclarir amb les baixes de Murray i de Djokovic. I més després de saber que Federer, el seu botxí a vuitens d'Indian Wells, no el trobarà fins una hipotètica final. Sí, el quadre no està tan comprimido como estuvo ahí, pero bueno, al final es un Master 1000. Hablando claro, pues hay pocas escapatorias en un Master 1000, ¿no? Si no estás jugando a un gran nivel. Nadal debutarà a Miami davant el guanyador del partit entre l'israelià Dudi Sela i el nord-americà Christian Harrison. Nadal ha entrenat aquests dies a Miami amb el búlgar Grigor Dimitrov, amb qui es podria topar els vuitens de final. Nishikori, Raonic i Cilic són els únics top 10 que viatgen per la mateixa part del quadre que el manacori. Si uno juega muy bien, el cuadro es menos complicado. Si uno juega mal, el cuadro es imposible. Y si uno juega normal, pues bueno, espera seguir mejorando cada día y a ver si las cosas se van aclarando, ¿no? O sea que siempre depende del estado de cada uno y evidentemente el cuadro es distinto aquí que lo que era en Indian Wells, que una zona del cuadro fue especialmente complicada para todos. L'any passat Nadal va caure les primeres de canvi, però enguany té la il·lusió de sumar un dels pocs títols que falten al seu palmarès.